La idea no és que jo faci com una mena d'exposició, sinó que m'interrompeu constantment. O sigui, vull dir que us en recordeu d'això, què passava, què tal, i generar com una mena de debat. Aquesta és la filosofia que regna en l'activitat Memòries dels Banys de Mar, al centre de la platja, una trobada que permet comprendre l'evolució del litoral barceloní gràcies a les explicacions històriques, però també als propis records dels assistents. Veníem aquí banyant-se, i bueno, fa uns 50 anys enrere, el meu pare, la meva germana, aquesta sóc jo, nosaltres veníem del Guinardó i baixàvem en tramvia per vindre aquí, o sigui que era una bona tiradeta. Pues a les fotografies es pot veure familiars meus, la meva mare, el meu pare, els cosins, pues potser a l'estiu, un diumenge al dematí, era molt típic. El relat comença segles enrere, quan la ciutat guanyava periòdicament terreny al mar, que era un espai únicament reservat per als pescadors i els oficis que hi estaven relacionats. No va ser fins a finals del segle XIX que la mentalitat va començar a canviar. El primer bany de mar van ser per prescripció mèdica, no? Perquè hi havia malalties i llavors es recomanava a la gent fer exercici a l'aire lliure i després a poc pues es va anar obrint aquesta porta a l'oci, a l'esport. Tot i així, la ciutat de Barcelona encara va viure moltes dècades d'esquena al mar i per això el litoral es va convertir en una zona marginal, plena de teixit industrial i de degradació ambiental. Abans passaves pel carrer a l'Avinguda Icària, que es deia, hi havia una quantitat de fàbriques molt important que tallava el pas a la platja. És que no t'atrevies a passar per allà perquè la prova és que en aquell tros no vivien més de 5 persones, no? I quan anaves allà et feia por, bueno, por no, però vull dir respecte, i suposo que travessar allà i anar a la platja no ho feia ningú. L'aspecte actual de les platges de la ciutat és fruit d'una de les grans transformacions urbanístiques de Barcelona, la dels Jocs Olímpics del 1992. S'ha fet molta obra pública que ha influït en la vida dels ciutadans. A mi em sembla que ha quedat exemple pel món aquest litoral. Ho he viscut com un gran treball que han fet tots els barcelonins. I és que un acte tan quotidià com trepitjar la sorra o fer una capbussada al mar amaga molta història.